Nosaltres hem votat en contra del punt més important, que eren els pressupostos. Hem arribat fins aquí amb un pressupost del 2021 que vam fer uns acords pels quals nosaltres ens abstenien a canvi de 8 punts, i aquests 8 punts no s'han executat durant el darrer any, i per tant nosaltres creiem que els acords s'han de complir. Si no, no cal fer acords, perquè si no l'únic que serveixen és per fer fotos i per poder fer notes de premsa i guanyar protagonisme des de qualsevol partit polític. Nosaltres no volem jugar a aquest tipus de joc, per tant, no volem jugar tampoc a que ens regalin 4 molles per haver d'aprovar un pressupost de 58 milions d'euros i que les molles representin 100.000. Creiem que no són formes de treballar. De fet, ens van dir presenteu propostes, però nosaltres no podíem veure els pressupostos, i el que aprovem són els pressupostos, no les nostres propostes. Per tant, entenem que s'ha fet un joc amb aquesta negociació, i alhora, doncs també ho hem dit en ple, hi ha 3 grups municipals que porten pràcticament 3 anys en els quals aixequen el braç a tot, i a canvi, des del nostre anàlisi polític, s'està traient molt poc. I en concret hem parlat de Comú Podem, hem parlat de UAM i hem parlat de regidora no adscrita. Aquells que venien a trencar el règim del 78, doncs actualment l'estan apuntalant. Aquells que venien per beneficis pel nucli de Segur, doncs no se'ls avisen els darrers anys i ara necessiten fer una nota de premsa amb una acció que estava prevista des del 2019, i la regidora d'Esports diu que les instal·lacions esportives estan molt malament quan porta fent de regidora pràcticament 8 anys. Llavors, doncs, per treure tot aquest circ que sembla que estigui muntat aquí en el plenari, que avui tornem aquí presencialment, nosaltres ens quedem de costat, no volem jugar això i votem formalment i frontalment en contra.